D'entrada, agraïm les explicacions facilitades a les comissions informatives i la documentació que ens ha estat tramesa. En destacarem alguns aspectes per justificar el sentit del nostre vot. Com hem comentat en les anteriors modificacions de crèdit, hi ha partides que s'haguessin pogut preveure al pressupost, d'altres que són sobrevingudes i diverses actuacions, unes que compartim i altres que no compartim. Com s'ha dit en aquesta modificació de crèdit, hi ha, entre altres, facturacions d'actuacions a la ciutat per import d'1.287.800 euros que comprenen actuacions com el projecte de digitalització 5G dels TIPs per import de 300.000 euros que compartim i altres projectes de reforma de l'espai públic de la ciutat. També hi ha modificacions per import de 488.500 euros de despesa de recollida selectiva, neteja de centres i tràmits de publicació. A la seva memòria justificativa i a la comissió informativa se'ns va dir que es tractava d'una adequació de partides de serveis efectivament prestats que suposen un increment de la recollida de paper i envasos en detriment de la neteja viària i recollida d'escombraries. Vist el problema existent amb la recollida d'escombraries a la nostra ciutat, no acabem d'entendre que es minori la possibilitat de fer més actuacions en aquest sentit. Aquesta modificació també inclou diferents projectes d'obres del Departament d'Estudis i Actuacions Ambientals per import d'1.380.000 euros. Entre aquests projectes destaca la partida d'intervencions per la millora d'espais públics de 500.000 euros que fa temps que reclamem com a imprescindible vist el mal estat de molts carrers. També destaquen la reforma de l'espai de la coberta de la Linda Vista de 450.000 euros i de l'espai de vianants de la Rambla Anselm Clavé de 250.000 euros. En aquesta modificació també s'inclou el servei de reforç de l'escombrat mix i el pagament d'interessos de demora a Fomento Construcciones i Contrates per import de 400.000 euros imposat en una sentència. En aquest sentit, com ha comentat el Dani, també hi estan contemplats altres imports provinents de dues sentències d'imports molt elevats i als quals s'ha de fer front en concepte de neteja viària. S'inclouen també 200.000 euros de senyalització horitzontal a diferents carrers de la ciutat i l'adequació de partides del Departament de Polítiques de Família i Suport a Activitats d'Estiu 2021 per un import de 112.505 euros. Respecte a les partides de suport a les activitats d'estiu, entenem el canvi de subvenció genèrica nominativa, però no compartim que no s'hagin augmentat els imports destinats a aquestes entitats. Al no augmentar-se, no es pot garantir que es doni cobertura a tots els infants i joves de la ciutat, sobretot els que estan en risc d'exclusió social. Per tant, creiem que en aquest apartat els imports haurien de ser superiors per adaptar-se a la realitat de les necessitats dels infants i joves de la ciutat. No compartim els 8.800 euros de patrimoni cultural i biblioteques amb els quals s'han adquirit obres d'art per donar suport a determinats artistes locals afectats per la Covid-19. No queda clar que s'hagin respectat els principis bàsics de publicitat, objectivitat, igualtat i no discriminació a l'hora de seleccionar uns artistes i unes obres en detriment d'unes altres. D'altra banda, malgrat compartir moltes de les despeses descrites, algunes de les quals s'haurien hagut de programar abans, no tenim elements d'anàlisi suficients per determinar si les actuacions proposades, sobretot pel que fa a inversions i reformes, són més prioritàries i urgents que altres. Tampoc estem d'acord en la gestió de la neteja i recollida d'escombraries ni, com hem dit, amb la manca d'augment de les partides nominatives de suport a activitats d'estiu. Per aquest motiu, el nostre vot serà abstenció. I ja com han fet els altres companys, pel que fa al punt 7, hi votarem a favor. Gràcies. Sí, només per puntualitzar el que fa a les partides nominatives. A la comissió pertinent vam preguntar si se satisfeien totes les necessitats en aquest àmbit i se'ns va dir que en la gran majoria sí. En la gran majoria entenem que no estan cobertes totes les necessitats i per això ho hem posat de manifest. Gràcies.